Haig de tornar a veure el vídeo, suposo, per entendre-ho més, però així mirant-ho ràpid, crec que ells han vingut aquí amb la il·lusió de guanyar a un equip que havia guanyat el líder, i nosaltres tampoc és que no tinguéssim aquesta empenta inicial, però com massa dubtes amb pilotes dividides, a la forma d'atacar, coses que sabien que feien les han pogut fer més d'un cop. Si això a més li sumes que regales els dos primers gols, bueno, sí, el primer gol, després empates, però també regales el segon en errades que no has fet en tot l'any, el rival s'ho acaba, com no s'ho ha de creure, clar, diu, si estic fent les coses bé, ell no està fluid i a més em dona això i estic per davant al marcador, ja comencen una mica les presses, l'ansietat i no finalitzes com has de fer, perquè jo crec que també hem fallat força perquè solem ser nosaltres. No, el tema físic sí que a vegades es nota, teníem Víctor i Rubén que en temes musculars no estan lesionats, però sí que estaven una mica en dubte, i per al nostre model de joc no podem estar en dubte perquè hi ha massa pilotes dividides, hi ha molts jocs, hi ha moltes situacions on has d'anar totes, i bueno, com tenim un senyor bé que està molt bé també i que de fet aquesta setmana descansava, doncs hem pensat que podíem anar així. De fet, teníem 8 jugadors de la primera plantilla, llavors això no crec que aquest sigui un factor, perquè en el fons han jugat bé, els nois del B quan han jugat força bé. Home, sí, és un pal gran, perquè a més estem un altre cop amb la cantarella de les 4 victòries seguides, ja és el, si no m'equivoco, el quart cop que no aconseguim fer aquesta quarta victòria consecutiva, i avui jo crec que teníem molts factors per aconseguir-ho, la local, una situació molt bona, amb tota la pujada de la setmana passada, que encara la recordes, però la lliga és així al final. M'han dit que Linyola també em va punxat, Esplugues ha d'anar a la pista de CCR, que tampoc és fàcil, la setmana següent anem nosaltres a Esplugues, vull dir, a la segona volta, aquesta tercera és molt, molt difícil, però el d'avui jo crec que és inadmissible a nosaltres, no per perdre, pots perdre de moltes formes, però no tornar a ser un equip com som nosaltres contra el mateix rival quan has treballat bé tota una volta, no sé, respon a alguna altra explicació que encara no conec. Ja et dic, crec que hi ha un punt de que no pots tenir la mateixa il·lusió contra el líder que contra un equip que està lluitant pel descens, però és que tu no has de tenir la il·lusió en base al rival, l'has de tenir per tu mateix, i com dieu, havia opcions, hi ha opcions encara d'estar més a dalt, però clar, si regalem aquestes coses no podem queixar-nos. És com és el resum del partit, si regales 4 gols serà difícil que guanyis, si regales punts que són força accessibles amb rivals de la part baixa no podràs estar dalt, és que no hi ha més misteri.